L'advocat general del Tribunal de Justícia de la Unió Europea recomana multar Espanya per haver-se torbat 3 anys a aprovar la reforma hipotecària. La data límit per fer-ho era el març del 2016, però la nova llei no s'ha aprovat fins aquest febrer i, de fet, no entrarà en vigor fins al mes de juny. L'advocat proposa una sanció de 106.000 euros per cada dia de retard. Però només és això, una proposta. La decisió de l'advocat general no és vinculant en vista la sentència que ha d'arribar en els pròxims mesos. El 2016, la Comissió Europea va enviar 2 advertències a Espanya per no complir amb els terminis per adaptar la llei a la directiva comunitària.